Hola, bon dia, famílies, nens i nenes de la biblioteca. Avui us vull explicar com fer la manualitat d'un conill d'arròs. Estem a Setmana Santa, són unes dates que en molts llocs els conills són els protagonistes de Setmana Santa o de Pasqua. Llavors, us explicaré una manualitat que és com fer un conill d'arròs. Els materials que necessitem no és gaire complicat. És un mitjó que tinguem per casa d'esprellat, estisores, un retolador negre que tinguem, arròs, cordill o fil que tinguem per casa i una cinta per decorar. En aquest cas jo tinc aquesta. Us explico com funciona. S'agafa el mitjó, s'emplena d'arròs. Un cop el tinguem ple d'arròs al mitjó, es lliga el mitjó fent la cua, això és opcional, després el cos i després el cap. Primer he separat la part del cos, després he separat la part del cap i amb el mitjó que queda he tallat les orelles. A continuació, li fem els ulls, el nas, la boca i les galtes. Les podem pintar de color rosa. Un cop hagin pintat la cara, llavors podem ficar cintes o fils o llana per decorar la part del cos, la part de dalt de les orelles. Aquí he fet un altre exemple de conillet d'arròs. I ara ens faltaria decorar-lo per acabar. Un cop hàgim acabat de decorar els mitjons, ja haurem acabat l'activitat. Ara us vull presentar la meva família o parella de conills. El conill i la conilleta. Espero que us hagi agradat l'activitat. Ens veiem a la propera. Adeu! Hola, bona tarda, famílies. Avui us volem presentar una activitat que ara farem, que és pintar els ous que farem servir com a ous de Pasqua. Abans els hem bullit, però també el que podeu fer és fer un forat i treure el que hi ha a dintre i netejar-los bé. Depèn del que vulgueu utilitzar. Nosaltres en aquest cas els pintarem. Per aquesta activitat, el que necessiteu material és ous, recipient per deixar els ous per pintar-los, pinzells i pintura, o sigui, d'una o de l'altra classe. Sí? Comencem? Sí. Com veieu, ara deixem que s'assequi una mica abans de continuar pintant. Anem pintant un que ja està sec. Algun potser haurem de donar més d'una capa perquè si no encara es veu la closca. Al final nosaltres, per pintar-lo millor i perquè se subjectin, el que hem fet ha sigut posar-los a la uera i així anar-los a pintar i anar-los a rodar. Un cop els hem acabat de pintar, recordeu que ho hem fet per capes perquè es anessin secant, els hem decorat com hem volgut. En aquest cas hem posat peces com diamants. Ja veieu que és una activitat també molt senzilla i molt idònia per Pasqua. Espero que us hagi agradat. Fins la propera. Hola, bona tarda, famílies. Continuant amb les manualitats de Pasqua,
que hem pensat per tots vosaltres, us presento una altra activitat que també pot ser interessant. Necessiteu pals de pinxo, com a EVA o qualsevol material com cartolina que tingueu per fer els ous i per enganxar la decoració, també qualsevol cosa, com si també voleu fer servir pintura. Jo el que he fet ha sigut començar a pintar els pals per fer la successió de l'ou i ara haig de fer una altra capa. He fet una plantilla d'un ou i he fet els diferents ous que faré servir. He fet per les dues cares, aquí jo l'he pintat, camí aquí, doncs, enganxat. I després el que faltaria seria enganxar-los en els pals. Un cop hem pintat i hem tallat els pals, hem fet els ous i els hem decorat, sigui pintant o enganxant coses, com veieu, i hem posat el llaç, l'activitat haurà acabat i hem fet uns ous de Pasqua per decorar. Espero que l'activitat us hagi agradat i ens veiem a la propera. Doncs ja veieu com es poden fer moltes activitats per Pasqua i que són molt senzilles i que queden molt xules. Us poso la foto que m'ha quedat a totes les activitats juntes al final. Espero que us hagi agradat i ja sabeu, cuideu-vos molt i ens veiem aviat.